Oh, capità, el meu capità, no faltaré a l'assemblea! S'assegui! És que no en sent! Que s'assegui! T'ho adverteixo per última vegada, és que no en sent! S'assegui! Que s'assegui, li he dit! Jo vull ser-hi, no la me perdré. Total, això no servirà de res! Ho teniu perdut! No hi faltaria per res del món. I de Bart, anirem de Bart. El curs serà normal! S'assegui, no en sent! Que s'assegui! Que s'assegui d'una vegada! No vull veure ningú de verd! Serem puntuals, que tenim molt per dir i escoltar. Els vull veure asseguts, tots! Que s'assegui d'una vegada! Que hem de fer cotxada. S'hi decidiran coses importants. Sou 4 Mossos! Enviaré un inspector! Hi serem tots. A Porreres.